Molt bé, bona tarda, bona nit. I avui tenim a Joan Vera. Hola, bona Un nit. gran actor, a part també ha posat veu a És grans veritat. actors De cinema. de cinema, Woody Allen, també. També. I la veritat que tenir-lo aquí per preguntar-li sobre com és que va decidir, no? Dedicar-se Al teatre. al teatre. Mira, això aquí ho entendreu molt bé. Calella és un lloc que sempre hi ha hagut molt de teatre. En el meu poble, a Mataró, la meva ciutat, també hi havia molta afició al teatre i de petit les meves ties feien funció, jo anava a veure les comèdies, llavors vaig començar a sortir al teatre de jovenet, i ja quan vas estudiar, ja vas estudiant al teatre perquè tenies molta afició, ens agradava molt, i va ser molt fluid la cosa. Llavors, en el moment que ja et fas gran, que et decideixes, jo ja vaig decidir per un cantó, però el teatre em tirava més, i llavors a la universitat fèiem teatre, i a l'Institut del Teatre fèiem teatre, i ja va venir. De mica en mica. Sí, de mica en mica va anar fluint. Llavors va sortir la televisió, vaig començar a fer televisió, molta televisió, després va sorgir el doblatge de pel·lícules, després he fet pel·lícules, o sigui que tot ha anat fluint. De mica en mica. Però tot per ser en un lloc com aquest, que s'estima molt el teatre i que ja, de jovenets i de petits, ja entraves a dintre la història del teatre. I algun cop s'imaginava que anava a posar veu a Woody Allen? No, mai. No, perquè esclar, jo era actor, o sigui, a mi el que m'agradava és ser actor i sortir a l'escenari i potser alguna pel·lícula, poques, però alguna pel·lícula, però no vaig pensar mai que posaria veu en el cinema a personatges. Però també d'aquelles coses que van venir fluides, vaig començar a fer doblatge. El doblatge és una feina molt interessant, és molt bonic, estàs dintre d'una pel·lícula, i vaig fer molt de doblatge fins que va venir l'oportunitat del Woody Allen, que també va ser una mica de casualitat. Es va morir el que ho feia, que era un gran actor, que va morir bastant jove, Miguel Ángel Valdivieso, que era un locutor de ràdio. Llavors van buscar i em van trobar a mi. Que coses, Sí. La vida de vegades, no? I el Woody Allen n'està content. És simpàtic, Sí. vull dir, vostè que l'ha conegut personalment. Home, no, és molt com a les pel·lícules. Ja. Aquí diríem que és un sonso, que sembla com un poc solta, no? Ja. Però és molt amable, molt cordial. M'ha agraït molt que li posés la veu. M'ha agraït, cosa que no sol passar amb doblatge, no? Tinc entès de que fins i tot de tots els doblatges que ha vist, el més reconegut que ha tingut és cara a vostè, no? Sí, és veritat. És veritat, m'ha convidat diverses vegades. No hi he pogut anar mai, perquè sempre que hi ha hagut alguna trobada amb ell, que m'ha convidat a Roma o a Egipte, allà on treballa, però jo sempre estava en el teatre. Em vau dir, no puc venir, estic al teatre. Dic, vine tu al teatre. Sí. Vine tu al teatre. A veure, no? Una mica el vine tu, no? Molt bé. Molt agradable. He vist que ha posat veu també a el personatge de Bola de Rexeta, Sí. que va tindre el seu boom, no? Fa molts anys. anys. De fet, jo Eres tinc que molt dir petit. que jo era seguidor i seguís. Tu vas encara. néixer i vas criar amb el Bola de Drac, totalment. amb el Son Goku. Sí, això és d'aquelles coses que també em van venir donades. A mi, en aquell moment, quan TV3 va agafar el Bola de Drac i va dir de doblar-lo, a mi ho vaig trobar estrany en aquell moment. Penseu que, esclar, som actors de teatre, som actors de cine, i allò era un nano que, a més, cridava com un boig. Doncs vaig dir, escolta, és molt raro. Diu, però és que és un èxit mundial i tal i qual. Doncs va, Anem a provar-ho. Anem a provar-ho, no? Però jo pensava que seria d'un parell de mesos. I no, portem 20 anys i 30 anys. Que curiós, I Mr. Bean? I Mr. Bean també és d'aquells altres que... També una mica... El Mr. Bean, que és un actor més difícil, que és com actor... És anglès, i els anglesos són tan bons actors que són difícils de doblar. Però, esclar, es va buscar algú que tingués un sentit teatral, com té el Rowan Atkinson, que es diu. I bueno, jo acabava de sortir de la feina amb el Capri, i el Capri era una persona que aquí ens va marcar molt la seva manera d'actuar, anava molt bé, i també va ser de casualitat, de dir, mira, ara aquest fa el Mr. Bean. Que curiós.
Doncs res, era molt petit el que volíem preguntar-li i per No, però molt nosaltres agraït, és un home. plaer que haver pogut tenir-te. I si em permet jo li dic que, Joan, eres la pera. No sé si algun cop t'ho han dit així. Alguna vegada. Sí? Doncs... Sí, però bueno, soc una mica el capó. Ja. Faig una mica el capó, disfruto molt fent-ho. Soc molt generós, perquè la gent també ha sigut molt generosa amb mi, i llavors aquesta generositat acaba sent General, no? Sí, un globus magnífic. Molt bé. Doncs moltes gràcies i bé, al programa Balset tenim l'oportunitat i res, li diguem adeu i Doncs i res. adéu-siau, moltes gràcies i fins sempre. Adeu. Got that education, teach them with the feet.